passaríem a l'última part d'aquest matí. Seria una ponència, en aquest cas, específicament ideològica. Jo crec que a tots ens interessarà perquè és un tema que ens trobarem bastant sovint i si no exageraria, si digués que potser és el major repte que tindrà Catalunya i Europa en els propers 50 o 100 anys. Parlo d'Occident i l'Islam, és a dir, les incompatibilitats entre els dos mons. I si parlo d'Occident i d'Islam, parlo d'Occident, també parlo en aquest cas de cristianisme i d'Occident. És a dir, si una religió ha donat forma a Occident és el cristianisme, si una religió ha donat forma a Orient i a les societats africanes és l'Islam. I no és un matís, no? És a dir, per què dic que serà un gran repte? Doncs, mireu, segons els percentatges i l'evolució de la immigració i de la natalitat de certes comunitats, ens trobem que potser cap a l'any 2050 un 18% de la població de la República Francesa sigui musulmana, així com un 19% de la República Federal d'Alemanya i un 30% del Regne de Suècia. A més, segons l'estudi demogràfic de la població musulmana que va fer la Unió de Comunitats Islàmiques d'Espanya, l'any 2024 la població musulmana del Principat de Catalunya es centra, o podríem definir-la en un 8,4%. El CEO dona unes dades molt inferiors, però les dades que donen les mateixes comunitats musulmanes estan aquí, un 8,4. I no parlem únicament d'immigrants que acaben d'arribar, parlem de fills d'immigrants, parlem de ciutadans, diguéssim, que s'han convertit a l'islam, parlem de gent que seu d'una l'illa, parlem d'una sèrie de persones que configuren això, 8,8, un 8 i poc per cent de la població de Catalunya, en augment, al qual li hem de sumar la baixa natalitat catalana i l'alta natalitat d'aquestes comunitats. A més, tenim la xifra dels centres de culte. Per què és un repte? Doncs perquè a dia d'avui citem amb més de 300 oratoris islàmics a Catalunya, els quals un terç són islamistes, és a dir, volen islamitzar les lleis de Catalunya, volen abatre la democràcia liberal tal com l'entenem. Un altre terç és salafista, és a dir, és una versió encara més radical de l'islamisme, és una versió que directament vol instaurar un règim teocràtic idèntic al règim que hi havia en temps de Mahoma al segle VII. I finalment tenim un altre terç amb mesquites que podríem dir que són d'escoles teològiques o d'escoles jurídiques més moderades dintre del que podríem considerar moderades, que en tot cas comparat amb els nostres estàndards també són molt radicals, però és molt més moderat, diguéssim, que la gent que vol tornar a l'època de Mahoma. Doncs bé, aquesta és la situació que tenim i aquest és el repte que tindrà segurament Europa, França, Catalunya, etc. És un repte que a més ens porta a una pregunta. Com podem desfer la possibilitat de l'aparició d'una contracomunitat totalment organitzada a Catalunya? No és la primera vegada que passa. Quan va morir el general Franco i van començar les primeres eleccions democràtiques, a Catalunya es va constituir un partit, alguns el recordareu, un partit socialista andalús. Votaven andalusos i era un partit socialista amb representació al Parlament de Catalunya andalús. Hi havia el risc de crear-se una contracomunitat andalusa organitzada políticament que afortunadament no es va acabar organitzant, diguéssim, en partit propi separat d'altres partits. Però unes dades. Això el Partit Socialista Andalús ho va aconseguir amb 72.000 vots l'any 1980, o sigui, 2 diputats. A dia d'avui, si mirem el tant per cent de musulmans que viuen a Catalunya i agafem només un quart d'aquest tant per cent, ens trobaríem amb una escala de vots de 150.000 vots. Si només vota un quart de la població musulmana que viu a Catalunya, 150.000 vots, la qual cosa es podria traduir en un partit propi d'entre 4 o 6 escons. És a dir, parlem de que si algun dia l'islam polític, l'islam és polític, això s'ha de dir, l'islam és polític, si algun dia l'islam polític vol organitzar-se en un partit independent separat dels partits tradicionals catalans o espanyols, ho pot fer. I entrarà per la porta gran, amb 4 o 6 diputats, amb un grup propi. Aquest és un dels grups, un dels perills que tenim a Catalunya. Catalunya, França, Holanda, Bèlgica, Alemanya, ja estan apareixent partits, encara no han comès l'error, jo crec que l'error estratègic de donar el pas massa a la valenta, perquè segurament saltarien les alarmes i els europeus votaríem en massa partits totalment anti-immigració. Per tant, en aquest sentit,
Jo crec que tenen una estratègia molt meditada de fer el pas quan toqui, però si a dia d'avui fessin això, pensem que tindrien entre 4 o 6 escons. Ara bé, si parlem d'islam, seria important entendre què és l'islam. L'islam és una realitat que tenim a dia d'avui a Catalunya i amb la qual la història de Catalunya hi ha topat, s'hi ha relacionat i podríem dir que Catalunya mateixa, la nostra nació, neix per l'islam. En tot cas, neix per combatre l'islam. I m'explicaré. El context històric és el següent. Mahoma, sabem que és un personatge dins del món acadèmic, algunes persones, alguns professors poden dubtar de la seva veracitat, igual que hi ha gent que dubta de la veracitat de Jesús, però en tot cas això no ens ha de preocupar. No ens ha de preocupar si Mahoma va existir o no va existir. El cas és que molta gent actua en conseqüència com si hagués existit de veritat. Sabem que Mahoma, segons la historiografia i les biografies del profeta, va néixer l'any 50 a la ciutat de la Meca. La veracitat, en tot cas, com he dit, és dubtosa perquè la primera biografia del profeta es va escriure mínim 100 anys després de la seva mort per un historiador que es deia Ibn Hisham, el qual no va poder tenir relació directa amb el profeta. I, per tant, els fets que hi descriu són fets que li arriben segons la tradició oral. En tot cas, Mahoma, de ben petit, és criat pel seu avi, perquè els seus pares havien mort, i ja de ben jove coneix una rica comerciant de caravanes que es deia Khadija, que veu en Mahoma una persona de confiança i li encarrega la feina de vigilar i protegir les caravanes que tenia de Medina a la Meca i de la Meca a Medina. La relació entre el profeta Mahoma i Khadija es torna més estreta. Khadija confia molt en Mahoma, diu que Mahoma és una persona digna de confiança, de fet, aquesta és una de les atribucions del profeta Mahoma, és una persona digna de confiança, i s'acaben casant. Amb Khadija, és una dona que en aquell moment tenia 40 anys, era molt més gran que ell, acaben tenint diversos fills, els fills barons moren, però acaben tenint 4 filles de la rica, diguéssim, descendència que tindrà el profeta Mahoma. També ens hauríem de situar una miqueta en quines són les tensions polítiques que hi havia en aquell moment. Aràbia, la Meca, Medina, són ciutats aràbiques. En aquell moment no formaven part de cap imperi, eren tribus independents, governades per clans locals, però sí que en aquell moment hi havia encara en peu un gran imperi, no? Que era l'imperi romà d'Orient, Uzasi. S'encarregava també de defensar l'ortodòxia cristiana catòlica, que no hi havia hagut una separació de l'Església catòlica i l'Església ortodoxa. Doncs bé, Bizanci, com a encarregat de defensar l'ortodòxia, enviava tots aquells monjos o clergues considerats heretges als confins de l'imperi. I aquests confins de l'imperi, per exemple, eren Aràbia. En aquests confins de l'imperi hi havia un monge que es deia Pahira. Alguns diuen que era arrià, altres diuen que tenia alguna altra heretgia cristiana, però en tot cas una persona que, per exemple, dubtava de la condició de Jesús com a fill de Déu. És a dir, eren monjos heretges des del punt de vista de l'ortodòxia cristiana. Doncs Bahira explica la tradició que va conèixer Mahoma ja de ben petit. I Bahira va dir que Mahoma era una persona que s'ha predestinada a ser un profeta, un gran profeta. Això ho dic per un motiu, perquè hi ha gent que diu l'islam és, igual que el cristianisme o el judaïsme, una religió del llibre. Doncs bé, a veure, sí, l'islam és una religió del llibre. Hi ha un llibre revelat, com ara explicarem, però és una versió molt, molt característica, o podríem dir molt pintoresca, del que seria el cristianisme. És a dir, tot el que li arriba a Mahoma sobre el cristianisme o sobre el judaïsme li arriba a través de monjos que van ser expulsats del món cristià per heretges. Això també explica les visions estranyes que puguin tenir, diguéssim, de l'Antic Testament o dels profetes anteriors a Jesús. Doncs bé, l'any 610 explica la tradició que Mahoma sent una veu celestial a la cova de Hira i es troba un arcàngel, que més tard sabrem que és l'arcàngel Gabriel. I l'arcàngel Gabriel li va transmetre una sèrie de revelacions. És a dir, l'arcàngel Gabriel li transmet la paraula de Déu, d'Allah, i Mahoma es dedica a recollir aquesta revelació i constituirà el que nosaltres coneixem com el Corà. I aquí vull parar un moment perquè crec que és important tenir presents això. El Corà és un llibre revelat per Déu. Si és un llibre revelat per Déu, no pot ser tocat.
ni pot ser modificat, ni pot ser adaptat. No es pot tocar. És la paraula de Déu. La Bíblia, a l'Evangeli, de fet, com a cristians, no és un llibre revelat per Déu. Són interpretacions que els evangelistes fan de la vida de Jesús, que pot ser modificat, pot ser interpretat i pot ser adaptat, com ha fet l'Església Catòlica fins a dia d'avui. Per això el cristianisme ha pogut evolucionar i ha pogut donar pas a democràcies liberals, perquè ha tingut la possibilitat d'adaptar-se i de viure en els nous temps. L'islam no ho pot fer perquè si l'islam s'adaptés, s'estaria separant de la paraula de Déu, de la paraula d'Allah. Tornem a la història, perdó. Mahoma rep les revelacions de l'arcàngel Gabriel i es convenç de que ha de començar a liderar una nova religió. Una religió que en la idea de Mahoma no era més que tornar als temps d'Abraham. És a dir, Mahoma considerava que el cristianisme s'havia perdut en dèries politeistes gairebé, de la Trinitat, o els Sants, tot això eren dèries politeistes, i per ara havien de tornar a la religió d'Abraham. Una religió ferma, una religió que unís militarment, políticament, socialment el poble, diguéssim, islàmic, i el portés a la victòria. La situació de Mahoma, la situació personal, la situació econòmica, fins i tot empitjora. El seu avi mor, la seva dona mor, el seu entorn més proper mor, i es troba cada vegada més assetjat pels comerciants de la Meca que comencen a veure en Mahoma un perill, perquè és una persona que qüestiona l'ordre establert. I per tant això acabarà fent que Mahoma hagi de fugir de la Meca. L'any 622 fuig de la Meca a Medina. Això marca l'inici del calendari musulmà, la Hègira. L'any 622 és el primer any de la Hègira, en el qual Mahoma marxa a la Medina a buscar una nova situació que el pugui permetre viure amb més comoditat i portar el seu missatge, el missatge revelat per Alà. A Medina, per això, la situació canvia radicalment. Mahoma es demostra com un governant hàbil, intel·ligent, ambiciós i efectiu. Ja no és qüestionat. El seu nombre d'adeptes creix. Acaba constituint un exèrcit. Mata i confisca els béns del clan jueu de Medina. Els poetes que en aquell moment s'havien atrevit a qüestionar o a ridiculitzar en vida de Mahoma, la figura de Mahoma, són assassinats. Cada vegada l'islam passa a ser no una religió, sinó un sistema totalitari de poder militar, polític i social, que això fa molt poc temps. Ràpidament se'n recorda a la Meca, passa comptes. Tornarà a la Meca, però aquest cop com a un conquistador. Conquereix la Meca. Conquereix la Meca i passa a Ganiguet a 600 persones que no es van voler convertir a la nova fe que imposava. I això és també un detall molt important que hem de tenir present. L'islam s'expandeix amb l'espasa. No és una religió que s'expandeixi per coneixement, per convenciment. Si hem llegit l'Evangeli, sabrem que el que se'ns ve l'Evangeli, i no vull que això sembli una classe de religió ni un discurs religiós. No és la meva idea parlar de religió, però clar, en tot cas hem de parlar de cristianisme i d'islam perquè estem parlant d'Occident i d'Orient, estem parlant d'Occident i d'islam. Si veiem l'Evangeli sabrem que la religió cristiana no es pot extendre per l'espasa. I en tot cas, quan s'ha fet ha sigut un error i un crim el que diu l'Evangeli. Però l'islam no és així. És a dir, en el mateix text del Corà, a la mateixa Sunna, l'islam s'expandeix amb l'espasa. I això ho va demostrar des del primer dia en vida de Mahoma, amb el mateix exemple vital del profeta. Doncs bé, podríem dir que ja amb la conquesta de la Meca, Mahoma demostra, totalment contrari al que va fer Jesús, que el seu regne sí era d'aquest món. I això és important tenir present. És a dir, així com Jesús diu que el seu regne no és d'aquest món, el regne de l'islam és d'aquest món. És un regne terrenal, és un regne territorial, perquè no és una religió personal. És a dir, els cristians, en aquesta sala hi haurà cristians, hi haurà agnòstics, hi haurà ateus, és igual. Els cristians, els que sigueu cristians, sabreu que és una religió personal i que en tot cas una persona passa a ser cristiana per un convenciment personal. Però l'islam és una religió territorial i ho explicarem després per què i com es justifica això. És una religió pensada per l'expansió territorial. I aquesta també serà una de les grans amenaces que tindrà Europa
els propers dècades o en els propers anys si sobrevivir. Doncs bé, el, el profeta Mahoma ja havent conquerit la Meca, ja havent conquerit més o menys el que seria la península aràbica en la seva vida, morirà l'any 632. D'acord? És succeït per el primer califa, que serà Abu Bakr. El succeiran 4 califes, d'acord? Són considerats els califes ortodoxes, persones que havien conegut Mahoma en vida, i seran les persones que s'encarregaran d'expandir l'islam fins a les regions ja de l'imperi bizantí, fins a Síria, fins a Palestina, fins a Alexandria, fins a xocar amb les fronteres de l'emperador romà d'Orient. Podríem dir que aquesta expansió és ràpida, fins que, diguéssim, i no m'extendré ara molt en la vida dels 4 califes ortodoxes, l'etapa posterior a la vida de Mahoma, però en morir l'últim, ja assassinat l'últim califa, que es deia Uthman, els assassins del califa van proposar a Ali, que era gendre de Mahoma, que assumís la figura de califa. Ali ho va acceptar, però el cosí d'Uthman es va negar en rotund a que els assassins del seu tiet fos elegit califa, i va començar una guerra civil sanguinària entre l'islam que dura fins a dia d'avui amb la divisió de sunites i xiites. Els xiites són els seguidors d'Ali, que són considerar un dels últims califes que havia conegut Mahoma en vida, i els sunites són els seguidors, podríem dir, del cosí d'Uthman, que no van acceptar aquesta tria. I aquesta divisió dura fins a dia d'avui i es transforma en assassinats i en violència que encara ara dura i que es tradueix en neteges ètniques, en violència, en guerra civil. La situació va seguir i els califes ortodoxes els van seguir els califes omeies. Va col·locar la capital a Damasc i van ser al finalment assassinats també pels abbàssides. La família del califa omeia serà assassinada per la família abbàssida. Un fugirà fins a la península Ibèrica i fundarà l'emirat independent de l'Àndalus, serà Abderrahman I, que més tard Abderrahman III fundarà el califat de l'Àndalus. Però en tot cas, podríem dir que els omeies seran coneguts per la gran expansió territorial de l'islam. 100 anys després de la mort de Mahoma, menys de 100 anys després de la mort de Mahoma, l'islam ja havia arribat fins a la península Ibèrica i estava travessant els Pirineus cap amunt. És a dir, podríem dir que en 80 anys havien construït l'imperi més gran del món. Això demostra el caràcter territorial d'aquesta religió. Afortunadament, Carles Martel els va frenar a Poitiers el 732. La història va ser diferent. I aquí neix Catalunya, també. És a dir, si ens preguntem quan neix Catalunya, doncs Catalunya neix després de la caiguda del regne visigot, quan els cavallers francs han d'organitzar els territoris al sud dels Pirineus i encarreguen a una sèrie de comtes la defensa davant de l'islam. I aquests comtes, capitanejats pel comtat de Barcelona, donaran pas a Catalunya. Per tant, la nostra pròpia història, des del seu primer dia, ja neix vinculada a aquesta lluita contra l'islam. Aquesta lluita entre Occident i Orient, entre Occident i l'islam, entre el cristianisme i el Corà. La història seguirà i podríem dir que després dels omeies vindran els abbàssides que hem dit, que assassinen l'última família del califa, els quals també tindran un final tràgic, situaran la capital a Bagdad, fins que al segle XIII els mongols arrasaran la capital de Bagdad i mataran l'últim califa. En aquest cas, sense passar sang, perquè hi havia una tradició mongola que deia que els reis no podien ser, diguéssim, assassinats amb vessament de sang, i per ara el van embolicar amb una catifa i el van trepitjar els cavalls, els mongols. En tot cas, els abbàssides, i és important tenir-ho present per el que explicarem després, van ser possiblement, si els omeies van ser importants per l'expansió territorial, els abbàssides van ser importants per l'expansió intel·lectual. Van traduir moltes obres del grec i del llatí a l'àrab, van ser coneguts per grans innovacions filosòfiques i teològiques i per ser, podríem dir, l'última etapa en la qual l'islam va tenir una versió racionalista de l'islam. És a dir, fins al segle XIII existia una escola teològica racionalista de l'islam,
que estava protegida pels califes àssides. És a dir, fins i tot tenien una inquisició pròpia que s'encarregava de perseguir aquelles persones que qüestionessin el racionalisme de l'islam. Evidentment amb violència, però que mantenien una visió racional. És a dir, eren gent que va ser capaç, no, de dir que es podia separar la fe de la raó i que es podia arribar al coneixement mitjançant la raó i no només mitjançant la fe. El que passa és que aquestes escoles, aquestes maneres d'entendre l'islam van morir per la força de les armes al segle XIII. I des de llavors no hi ha hagut, a dia d'avui, una escola teològica islàmica que es basi en la raó. Totes les escoles teològiques islàmiques es basen en la fe i només conceben la fe com una manera d'arribar al coneixement i d'arribar a la comprensió de Déu. Doncs bé, havent fet aquest repàs històric que podien situar doncs, amb la fi del califat àssida, al segle XIII, una vegada cau el califat ja no existeix cap altre, bueno, existeixen altres regnes, en aquest cas separats, islàmics, i podríem dir, no, si volguéssim allargar-ho, és la caiguda de l'imperi otomà, no? On el 1924 s'aboleix o s'anul·la la figura del califat. En tot cas, anem a parlar de les diferències, anem a parlar de les oposicions, és a dir, per què és incompatible l'islam occident. La primera diferència que hauríem de trobar és la diferència del propi text fundacional, és a dir, la diferència entre l'Evangeli i el Corà. Ho hem apuntat abans breument, però la principal diferència és que el Corà és un text revelat. El Corà no pot ser modificat, perquè modificar el Corà voldrà dir modificar o alterar la paraula divina. I això, evidentment, una persona que creu a la paraula de Déu no ho pot fer. Perquè l'Evangeli sí que ho pot fer i, de fet, ho ha demostrat en moltes ocasions, no? Sabem que la versió oficial del Corà consta de 114 capítols, anomenats sures, que estan organitzades segons la seva extensió, des de més llargues fins a més curtes, no segons la seva aparició. I això és una cosa important pel que veurem podem explicar ara. Per què és important això? Doncs per un motiu. Hi ha moltes sures del Corà que es contradiuen. A vegades hi ha persones que diuen l'islam és una religió de pau, perquè hi ha una sura que ens diu que citen alguna sura, diguéssim, pacífica, o que digui que s'ha de convèncer la gent no amb les armes sinó amb la paraula. I sí, però també hem de tenir present una cosa. Les sures que eren revelades a Mahoma al principi, on estava a la Meca, són sures pacífiques, perquè Mahoma estava en una situació de debilitat. Quan Mahoma passa a ser un governant potent, ambiciós i fort, les sures passen a ser violentes. Llavors ja sí, passen a parlar d'assassinat, de guerra, de repartiment de botí, de conquesta. Per tant, és molt important saber quan una sura és posterior a una altra, perquè un dels principals sistemes que fan servir els ulemes per interpretar el Corà és el principi d'abrogació. És a dir, una sura que ha aparegut després substitueix a la sura anterior si la contradiu. Per tant, ens trobem en aquest cas que les sures violentes contradiuen les sures pacífiques, però sempre s'ha de tenir present les violentes que van ser revelades a posteriori, com Mahoma era un governant fort de la Meca. Per exemple, un exemple concret, no? Tenim els que diuen que l'islam és pacífic, citen la sura número 2, anomenada la Vaca, l'Eia 256, que diu: no hi ha coacció en matèria de religió. La veritat s'ha manifestat de l'error. Qui rebutja la falsetat i creu en Déu ha agafat el suport més ferm, que mai es trenca. Però més tard, a una leia revelada a posteriori, la sura 48, la victoriosa, leia 16, diu: digues als qui van quedar enrere, dels beduïns, sereu cridats a combatre contra un poble de gran poder militar. Potser lluitareu contra ells, o bé es sotmetran. Per tant, si obeiu, Déu us concedirà una bona recompensa. Però si us torneu enrere, tal com ja vau fer abans, us infligirà un càstig dolorós. I a més podríem seguir amb altres aleies, com la de l'espasa, i altres que demostren un caràcter cada vegada més violent que contradiu el caràcter pacífic anterior. A més, d'aquesta diferència, és a dir, de la pròpia diferència dels textos fundacionals de l'Evangeli del Corà, trobem una segona diferència, que és l'organització jeràrquica.
A dia d'avui, dins l'islam, no existeix una organització jeràrquica. No existeix un papa de Roma musulmà. No existeix. Havia existit en el passat, és a dir, el califa era això. El califa era un governant total que tenia poder religiós, tenia poder polític, tenia poder militar, però a dia d'avui això no existeix. Sí que existeix un papa, i això és una diferència abismal. L'existència del papat, d'una autoritat central reconeguda pels bisbes, permet que, per exemple, en el concili de Nicea, de Constantinople, de Calcedònia, del Vaticà I, del Vaticà II, l'Església Catòlica s'adapti als nous temps i quan apareix la democràcia liberal puguin adaptar-se a la democràcia liberal. Quan apareix el protestantisme es puguin adaptar al protestantisme. Quan apareix la bogeria i la crema de bruixes es puguin adaptar a això. Parlarem ara de la crema de bruixes també. El papat permet l'adaptació de l'Església Catòlica als nous temps. Però en l'islam a dia d'avui això és impossible. No existeix un califa, no existeix una autoritat central. Per tant, l'autoritat està en mans d'imams locals, de caps locals. Si un cap local és radical, la comunitat serà radical. I això a Catalunya, com hem dit, és especialment greu, perquè un terç dels mesquites són salafistes. Per tant, tenim que un terç dels caps locals de les comunitats islàmiques a Catalunya són radicals, extremadament radicals, i voldrien instaurar el regne de Mahoma tal com el va viure en el seu temps a dia d'avui. De fet, aquesta incapacitat de dialogar amb la modernitat és una de les coses que també diferencia extremadament l'islam i el cristianisme, o l'islam i Occident. Per exemple, existeix una cosa que és el fideisme, que és el que hem dit abans una miqueta, que era la idea de que no es pot arribar a la comprensió de Déu o a la comprensió de la veritat sense la fe. El fideisme diu que només es pot arribar a la veritat amb la fe, que el raonament ens pot apartar del camí al coneixement de la fe, al coneixement de la veritat. L'islam peca en aquest sentit d'una gran influència fideista. Les principals escoles teològiques islàmiques són fideistes, neguen la raó i diuen que només amb la fe es pot arribar al coneixement. En el cristianisme ha aparegut o ha existit fideisme, però va ser condemnat i va ser rebutjat en el Concili Vaticà I pel 1870 ja en temps del papa Pius IX. Per tant, en aquest cas, l'Església Catòlica ha sabut adaptar-se i fins i tot ha sabut combatre aquells elements de radicalitat que tenia. Cosa diferent passa amb les esglésies protestants, tot s'ha de dir. Els protestants, en aquest cas, poden tenir aparicions de fideisme o de radicalitat. Abans he parlat de la crema de bruixes. Jo crec que és un cas molt important a tenir present. És a dir, hi ha hagut en el món cristià elements de radicalitat o de violència totalment rebutjables i menyspreables, la crema de bruixes. Es va produir en moments molt determinats de la història d'Occident, portats per crisis, per fams, per guerres, per males collites. La gent es posava nerviosa, la gent buscava culpables i al final acabava apareixent el culpable ideal, que era la bruixa. I així vam començar doncs, a una bogeria col·lectiva on els consells municipals encarregaven una persona que era un senyalador, li pagaven uns diners i de postum senyalin les bruixes que les executarem. Doncs bé, al final, com es va aturar la crema de bruixes? Doncs qui va aturar la crema de bruixes va ser la Inquisició, en concret la Inquisició espanyola. No dic la Inquisició medieval, s'ha de separar l'espanyola de la medieval, són inquisicions diferents, però nosaltres va ser la Inquisició espanyola qui va aturar la crema de bruixes per un motiu, perquè era gent instruïda, primer de tot, eren gent que no estava per caure en la superstició i van dir, home, tenim un problema real de bandolerisme i de pirateria i tenim la gent més preocupada en detectar bruixes que no pas en combatre els pirates i els bandolers. I per tant es va acabar de forma radical, és a dir, la Inquisició va acabar executant els qui senyalaven bruixes. I això ens porta que, per exemple, als països catòlics que existia el papat i una autoritat central, les bruixes potser parlem de que se'n van cremar 40, 100, 200. Però si ens anem als territoris protestants on no hi havia una autoritat central, la crema de bruixes ascendeix fins a 10.000, fins a 20.000, milers de bruixes que es van anar cremant successivament perquè no hi havia cap autoritat central que pogués aturar aquella bogeria. Això a l'islam passa. A l'islam no hi ha una autoritat central que pugui parar la bogeria. I per tant ens trobem davant d'una força radicalitzada i que no hi hagi una veu autoritzada per frenar-ho. No tenim un califa que podem anar a veure el califa i dir, escolti'm, para això, no existeix, l'hem a batre. Per tant, ens trobem amb un enemic complicat de gestionar.
Després ens trobaríem amb una de les altres incompatibilitats totals contra l'islam i l'Occident, que és la pròpia separació d'Església i Estat. Si mirem el món occidental, i per tant és el món que veu de l'Evangeli, que veu de l'Antic Testament, que veu de la tradició judeocristiana, tenim que la visió de l'Estat passa des d'una visió més aviat negativa, és a dir, en l'Antic Testament tenim parts de l'Antic Testament que són podríem dir gairebé llibertàries, és a dir, antiestat. Per exemple, podem recordar el profeta Samuel quan els ancians d'Israel li demanen que li donguin un rei als dirigits, als governers. En aquell moment Israel no tenia rei, és a dir, vivia en una situació de semi-anarquia, podríem dir, on els consells locals ancians governaven la situació, amb millor o pitjor govern, i quan hi havia una crisi molt forta apareixia un jutge enviat per Déu i més o menys arreglava la situació. Doncs els jueus van demanar al profeta Samuel que els enviés un rei, els governers, per assemblar-se a les altres nacions al voltant, per assemblar-se als egipcis, per exemple. Samuel li va dir a Javé, li va dir, mira, estan demanant un rei. I Javé actua des d'un punt de vista també molt llibertari i li diu, bé, tu adverteix-los, i li diu així, tu adverteix-los que si tenen un rei, prendrà els seus fills i els posarà als seus carros, prendrà la seva gent i els posarà als seus cavalls, perquè passin davant del seu carro. Nomenarà de cada família caps de milers, caps de cinquantenes, per cridar-los al seu exèrcit. Els posarà a llaurar els seus camps, a recollir les seves collites, a fabricar les seves armes de guerra. Els hi posarà pertrets pels seus carros. I a més també voldrà els seus fills i les seves filles, perquè li cuidin les terres, perquè li facin de perfumeres, perquè li facin de servei. És a dir, perquè sotmetrà el poble. Li diu, adverteix-los d'això. Tot i així, si volen un rei, digues que tindrà un rei. El poble vol un rei i van tenir un rei. I en aquell moment, a partir de llavors, el poble d'Israel té una sèrie de reis, més coneguts els coneixereu, David, etc., altres, uns millor, altres pitjor, però en tot cas, la visió del rei és negativa. El poder polític és negatiu en l'Antic Testament. És una visió que podríem dir que qüestiona fins i tot alguns principis de la religió, però bueno, es permet tenir-lo, però es critica. Després podem anar al Nou Testament, no? Diguéssim, en el nostre text fundacional com a cristians, a l'Evangeli. Si mirem, per exemple, Jesús, Mateu 22:20, podem trobar la part en què els fariseus li pregunten a Jesús, escolta'm, és lícit pagar impostos a l'emperador? Això li fan una pregunta trampa, perquè ells volien dir, si diu de pagar impostos, podrem dir que és un fals i és un mentider. Si diu que no s'han de pagar impostos, el fiquem en un problema amb els romans. I Jesús fa aquella part que tots coneixeu, que pregunta de qui és la imatge d'aquesta moneda, diu del Cèsar, diu, doncs el Cèsar el que és del Cèsar i diu el que és de Déu. I en aquell moment Jesús també ja separa l'estat de la religió. També fins i tot podríem recordar la part de Pons i Pilat, no? On Pons i Pilat li pregunta a Jesús específicament, tu ets el rei dels jueus? Jesús fa la resposta de que el seu regne no és d'aquest món. És a dir, separa sempre el poder polític del poder religiós. A més, podríem anar en els textos legals de la pròpia Església Catòlica. Per exemple, l'any 494, el papa Gelaci I va enviar una carta a l'emperador Anastasi I d'Orient, imperi bizantí, advertir-lo d'un perill que estava cometent l'Orient i que a dia d'avui encara dura, que és que l'emperador d'Orient feia allò que es diu el cessaropapisme. És a dir, l'emperador triava bisbes, l'emperador participava en els concilis, l'emperador decidia coses de religió, l'emperador entrava en unes competències totalment dels bisbes. El papa de Roma, davant d'això, li va fer una carta que li demanava tenir present la separació de les dues espases, de l'espasa política i de l'espasa religiosa. Li va dir, aquí alguna cita, diu, en veritat, Augustíssim Emperador, hi ha dos poders pels quals aquest món estan especialment governats, la sagrada autoritat dels papes i el poder reial. En els assumptes relacionats amb l'administració de la disciplina pública, els bisbes de l'Església, sabent que l'imperi t'ha estat concedit a tu per disposició divina, obeeixen les teves lleis. Amb quina diligència, em pregunto, has d'obeir tu, els que han rebut la responsabilitat d'administrar els misteris divins? És a dir, en la teoria de les dues espases, el papat li s'ha reclamat a l'emperador que separés el poder polític del poder religiós.
I aquesta divisió dura fins a dia d'avui en el cristianisme, però no ha existit mai en el món islàmic, perquè com hem vist, el califa tenia totes les espases en el seu nom. L'espasa militar, l'espasa política i l'espasa religiosa. I és que, de fet, en el propi lideratge espiritual trobem ja una altra diferència entre Occident i l'Islam. Entre l'actitud de Jesús i la de Mahoma hi ha un oceà entremig. Jesús és una persona que decideix convèncer, és un líder espiritual desvinculat del món polític, que manifesta un rebuig total al món polític. La meva reialesa no és d'aquest món. El profeta Mahoma, en canvi, com hem dit, és tot el contrari. És una persona que està molt interessat en el govern polític, està molt interessat en el control militar. En les sures del Corà es parla com repartir-se el botí de guerra, es parla de com tractar els pobles conquerits, es parla de com infligir els càstigs als pobles conquerits. Mahoma està interessat en el poder polític i això ho demostra dia a dia, i això ho demostra l'Islam a dia d'avui també. I de fet això es demostra en la pròpia expressió política i militar que citava abans a l'Islam, perquè els califes, com hem dit, no són líders religiosos. L'Islam no és un moviment religiós, l'Islam és un moviment polític i religiós també, i militar fins i tot. I és que, de fet, en la metodologia de l'expansió de la fe també trobem una altra diferència. És a dir, entre el proselitisme que fa el cristianisme d'intentar convèncer l'altre perquè es faci cristià i l'espasa que alça l'Islam per assassinar aquells qui no sotmeti o obligar a pagar impostos als que no s'han convertit però viuen ja en els territoris convertits, trobem una diferència abismal de les dues religions. Una és una religió territorial, l'altra és una religió personal. Aneu pel món i prediqueu l'Evangeli a tota criatura. Marc 16:15. És una cosa totalment contrària al que diu el Corà. El Corà mateix ja parla d'una divisió entre dos mons. Un és la casa de l'Islam, Dar al-Islam, que són els territoris sotmesos a l'Islam, es diu així, i l'altra és la casa de la guerra, Dar al-Har, que és els territoris que no han estat islamitzats, que per tant han de ser conquerits. Per tant, el Corà ja estipula dos territoris, el que ha estat conquerit i el que no ha estat conquerit. Per tant, és una religió totalment territorial i preparada per l'expansió. I a més, aquesta expansió, a dia d'avui, es troba amb un problema. És a dir, en el segle XIII, en el segle XIV, en el segle XV, l'Islam era fort. L'Islam tenia un califat potent, un exèrcit molt potent que podia travessar els Pirineus, que podia fer caure Constantinoble, que podia arribar a les portes de Viena. A dia d'avui això no existeix. Els Estats Units és fort, Europa, malgrat tot, és forta, Japó és fort, la Xina és un país socialista i, per tant, també és forta, Rússia és forta, Rússia és forta també, però militarment és forta, per tant, l'Islam no té la possibilitat d'enfrontar-se a Occident per la via militar. Per tant, la jihad o guerra santa, s'ha recollida en el Coran, actua d'una forma molt més civilina, molt més subtil. Busca, en aquest cas, la substitució demogràfica mitjançant els fills, mitjançant, per exemple, la islamització progressiva del marc legislatiu, del marc mental europeu. Per exemple, demanant productes halal a l'escola. Per exemple, demanant codis de vestimenta que respectin el vel. Perquè el vel aquí a Occident és un símbol polític, no és un símbol religiós. Es porta el vel perquè els veiem, perquè veiem que s'expandeixen, perquè veiem que ocupen territoris de tots nosaltres. Demanen normes de convivència per adaptar els espais públics a les excepcions legals de la Xaria. La pròpia substitució demogràfica, que alguns diuen que és una il·lusió de l'extrema dreta o que és una cosa que diem els radicals, la va expressar de forma totalment il·lustrativa el president turc Recep Tayyip Erdogan en el seu discurs del 2017, on va dir: interpel·lo els meus germans i germanes musulmans d'Europa, no tingueu 3 fills, tingueu-ne 5, sou el futur d'Europa. És a dir, la substitució està en marxa, i està en marxa quan hem dit que a Catalunya ja és més d'un 8% de la població, i està en marxa quan les famílies musulmanes tenen 5 fills i nosaltres en tenim 0 o 1 o un 2. Aquest és el problema que tenim. Després, tindríem també una de les altres grans dificultats de fer compatible l'Islam i l'Occident, que és el propi missatge religiós que porta a una democràcia en el món occidental i a una teocràcia en el món islàmic. Com arribem a això? Doncs bé, això hi arribem de la següent manera. Com hem dit, un país musulmà no pot viure en una democràcia plena perquè el propi text corànic ho nega, perquè la pròpia Sunna ho nega, perquè les pròpies disposicions dels hadiths expliquen com s'ha de governar l'espai públic,
i per tant no separen, no poden separar el que és el poder polític del poder religiós. En canvi, en el món cristià o en el món judeocristià ha aparegut o ha pogut aparèixer la democràcia liberal per això que hem dit, perquè en un inici ja es separa el poder polític del poder religiós. I això fa que, si en un inici la sobirania estava en mans del monarca, no en mans del papa ni en mans dels bisbes, sinó en mans del monarca, després de revolucions liberals, aquesta sobirania passa al poble mitjançant el principi de sobirania popular i arriba fins a dia d'avui a la democràcia liberal. Això no ha pogut passar mai als estats islàmics, perquè la sobirania, el poder, pertany a Allà. És a dir, no es pot separar, no se li pot prendre a Allà aquesta sobirania. I aquest és un dels problemes que també tindrem per l'aplicació de la democràcia en aquests països. A vegades s'ha intentat importar la democràcia per la via militar, no serveix. No hi ha un sol país amb majoria musulmana on trobem una democràcia liberal consolidada. No n'hi ha cap. Sempre tenen o problemes, o són directament dictadures, o són directament teocràcies. No pot existir la democràcia tal com la tenim nosaltres en un país on hi hagi majoria islàmica. No pot, perquè en el moment que hi ha majoria demanen l'aplicació de la xaria, demanen l'aplicació de tribunals, demanen l'aplicació de certs càstigs per derives morals, etc. I de fet, aquí és el que dèiem abans, és a dir, l'islam és una religió especialment legalista, és una religió totalment normativa, explica normes, explica lleis, explica com governar, explica com aplicar tributs, explica com aplicar impostos, explica com recaptar, com lluitar. Mira, dels 6.000 versicles que pot tenir el Corà, hi ha un 10% que són específicament legals, és a dir, de com governar un país. Per tant, això ens porta al fet de que si no es vol negar la pròpia paraula d'Allà, no es pot, en aquest cas, aplicar una democràcia com nosaltres entendríem. De fet, i aquí arribaríem a una de les últimes diferències que jo crec que és especial comentar, és com queden els drets humans en un país de majoria islàmica. Els drets humans queden qüestionats, evidentment. Per què queden qüestionats? Doncs perquè els drets humans, la pròpia declaració de drets humans, dels drets de l'home que ens arriba a nosaltres des del 1948 per la ONU, i que va ser votada, explicarem ara, per molts països islàmics, ens explica que les persones tenen uns drets pel propi fet de ser persones, és a dir, tenim uns drets intrínsecs. Això deriva fins i tot d'un principi moral o ètic moral del cristianisme, que és que tots som fills de Déu, i per tant, com a fills de Déu, tenim una sèrie de dignitats i de drets inalienables. Això no és així en l'islam per un motiu. En l'islam no som fills de Déu. És a dir, segons l'islam, la persona no és fill de Déu i, sens dubte, no s'ha fet a imatge i semblança de Déu. Nosaltres no podem entendre que és Déu. El que sí que es diu és que la persona és útil en tant que serveixi a Allà, en tant que se sotmeti a Allà i serveix als seus propòsits. Llavors és útil. Però no som fills de Déu, no tenim una dignitat o uns drets inalienables pels fets de ser persona. I això porta a que hi ha una sèrie de països, Iran, per exemple, Egipte, Iraq, Síria, que l'any 1948 van signar la Declaració Universal de Drets Humans. I llavors una persona diu, però si els van signar és que els respecten. No, no és veritat. No és veritat per un motiu. Qui governava Iran el 1948? El Shah de Pèrsia. L'havíem col·locat nosaltres. Qui governava Egipte el 1948? El rei Faduk, l'havíem col·locat nosaltres. Síria, eren països totalment encara controlats per les potències colonials. I l'any 48 nosaltres governàvem aquells països, mitjançant persones que havien col·locat a dit, mitjançant una autoritat colonial. A dia d'avui la cosa és diferent. Iran ja no hi ha el Shah de Pèrsia, malauradament. A Iran governen els ayatolars. Egipte, doncs, diguéssim, la dictadura militar va tenir problemes, va caure, va venir els germans musulmans, però afortunadament amb un cop d'estat militar van retornar al poder als militars. Però bé, la situació és qüestionada. És a dir, els militars, tot i que són més o menys més propers a Occident que no pas als germans musulmans, també qüestionen la Declaració Universal dels Drets Humans. I això va portar que el 1990, al Caire, es fes la Declaració de Drets Humans a l'Islam, que és una declaració de drets humans, diguéssim, matisada, que permet l'aplicació de la xaria. De fet,
en la pròpia jerarquia islàmica, com hem dit, no, que no existeix uns drets intrínsecs a la persona, no existeix una dignitat intrínseca de la persona, hi ha una jerarquia d'importància. A dalt d'aquesta jerarquia està l'home musulmà. I dic l'home, no la dona musulmana. Està l'home musulmà. Per sota trobaríem la dona musulmana, que és el darrere de l'home. Per sota tindríem la gent del llibre, és a dir, nosaltres, almenys, els jueus, els cristians, i quan dic cristians dic també agnòstics i ateus perquè ells ens situen a tots en el mateix grup de cristians. I per sota tindríem el que ells diuen els politeistes o els ateus. És a dir, les persones que no són els fills del llibre, que no són germans del llibre. I aquesta afirmació que acabo de fer no me l'ha inventat. De fet, la inferioritat jurídica de la dona la tenim, per exemple, en el testimoni que diu el testimoni de dona val la meitat d'un home. La sura 282. La dona hereda només la meitat del que li correspon a un home. Sura 411. L'home té dret a disciplinar la seva dona físicament. Sura 434. L'home pot tenir fills fins a 4 esposes, mentre que la dona està lligada a un sol marit. Sura 4.3. A més, hi ha la desigualtat entre musulmans i no musulmans. Per exemple, els no musulmans tenen menys drets i estan sotmesos als impostos especials, la GISA. És a dir, si nosaltres ara mateix visquéssim en un país islamitzat, és a dir, ens haguéssim conquerit, tindríem l'oportunitat de pagar un impost, la GISA, perquè ens convertiríem en dignes i d'aquesta manera sobreviure, pagar uns impostos i seguir amb les nostres creences. Això, evidentment, també està perquè la gent deixi de pagar els impostos i s'islamitzi o passi el ganivet. La apostasia estarà castigada amb la mort. Hadís de Sahih Bukhari, el 983-17. L'amistat amb jueus i cristians està prohibida. Sura 551. És a dir, hi ha una jerarquia molt clara de l'home musulmà, la dona musulmana, els germans del llibre i finalment a sota els politeistes i els ateus. És un sistema incompatible, per tant, amb la democràcia occidental. No pot existir. No podem acceptar una democràcia liberal que ens apliquin persones que potser no som ni creients el que va de decidir un profeta del segle VII. No podem. Aquest és un dels països que tindrem a Europa els anys que venen. I finalment arribaríem ja al final de les diferències, no? Que és la de racionalisme versus antirracionalisme. És a dir, l'islam és una religió profundament antirracional, així com el cristianisme és una religió racional. I com hem dit, hi ha hagut moments de no racionalisme, de bogeria antirracional, hi ha hagut cremes de bruixes que han sigut aturades pel papat, hi ha hagut croades, però van ser també en defensa de les invasions de l'islam als territoris cristians de Palestina, per exemple. Com hem dit, en el cristianisme hi ha hagut problemes de fideisme, hi ha hagut problemes de gent que ha dit només es pot arribar a la veritat amb la fe. Hi ha hagut això, però s'ha combatut i s'ha prohibit fins i tot. En canvi, hi ha un fet, no?, que m'agrada molt recordar. Jo soc professor de secundària i veig els llibres d'història que es fa llegir als nostres fills, no?, a les escoles de secundària. Quan arribem al capítol de l'Àndalus es parla sempre de les grans innovacions i de tot allò que l'Àndalus ha regalat al món. I es parla, per exemple, quan es diu, l'Àndalus va tenir grans pensadors i grans teòlegs i grans filòsofs. I diu, per exemple, Averrois. Averrois va ser una persona del segle XIII que va arribar a parlar que existia un doble món. És a dir, el món de la raó i el món de la fe, i que el nostre món és tan complex i tan difícil d'entendre que a vegades no es pot arribar a la fe a tot i que amb la raó es pot arribar al coneixement. I d'aquesta manera, no, podríem dir que relacionant una mica amb Sant Tomàs d'Aquinó es parla del racionalisme en l'islam. Bé, però quina és la situació d'Averrois? Averrois ja en vida va ser considerat un perill per la religió. Averrois va ser condenat a l'exili. Averrois va ser prohibit. Averrois ha sigut influent, sí que ha sigut influent, però Averrois va ser influent a Sant Tomàs d'Aquinó. Va ser influent al cristianisme, va ser influent a Occident, però no a l'islam. L'islam va vetar qualsevol deriva racionalista. I com he dit abans, l'única escola teològica musulmana que creia en el racionalisme, els mutazilis, van ser prohibits i perseguits i assassinats al segle XIII. No hi ha hagut des de llavors cap escola racionalista dins del món de l'islam.
Per tant, tenim un problema de racionalisme i d'antiracionalisme. I, de fet, a Catalunya això ens afecta especialment perquè una de les grans quatre escoles teològiques, que són els anabalites, són típics d'Aràbia Saudita i, de fet, finançats per Aràbia Saudita, i el salafisme és una variant d'aquesta escola, dominen un terç de les mesquites a Catalunya. Per tant, un terç de les mesquites a Catalunya estan en mans de l'escola més radical i més antiracionalista de l'islam. D'acord? És un dels problemes que tindrem. Bé, i acabo ja amb la ponència, espero no haver-me fet extremadament pesat. Quina és la situació de l'islam a Catalunya? L'hem comentat una mica al principi. A Catalunya tenim més de 300 oratoris islàmics, dels quals un terç són islamistes, un terç són salafistes, un terç són d'altres inscripcions, i, per tant, constitueixen una quinta columna dins de Catalunya. Constitueixen el perill d'una futura contracomunitat catalana. I, de fet, aquí l'estat català és indispensable per aturar això. Perquè, com veurem, la permanència a Espanya dificulta encara més la lluita davant d'aquesta articulació d'una contracomunitat islàmica. El primer oratori musulmà a Catalunya es va obrir el 1974, des de llavors ha anat creixent de forma exponencial, fins al punt que amb la pròpia Constitució espanyola, i per això dic que la permanència dins d'Espanya és un perill per desarticular aquesta contracomunitat, en l'article 14 de la Constitució s'explica que tots els ciutadans espanyols són iguals davant la llei i, per tant, que no se'ls pot discriminar ni pel seu credo, ni per la seva raça, ni per altres motius. Si això hi sumem la llei 26.1992, que obre la porta a l'ensenyança d'islam en escoles públiques i concertades de Catalunya, ens trobem que la Constitució i la llei espanyola obre la porta en els instituts dels nostres fills s'imparteixi religió islàmica. Això és la llei espanyola. No es pot, en aquest sentit, es pot modificar, perquè vivim en una democràcia liberal, però ara mateix tenim aquest codi normatiu. Segons aquesta llei, qui tria els professors de religió islàmica? No els tria l'institut. Els tria la Comissió Islàmica Espanyola. La Comissió Islàmica Espanyola, perquè us feu una idea, l'any 2021, el seu president, Ayman Atwi, va ser processat per finançament de la jihad i de grups com Al-Qaeda. Però aquest senyor, l'any 2024, va ser reescollit president de la Comissió Islàmica Espanyola. És a dir, la institució que tria els professors que en les escoles públiques i concertades del nostre país impartiran islam en llengua àrab, per la qual cosa els professors no sabrem què s'està dient en aquesta classe, perquè algú d'aquí sap àrab, però jo no sé àrab, per tant, no sabem què se'ls està explicant. El que sí que sabem és que la persona que triarà aquests professors ve per una entitat que està presidida per una persona vinculada al finançament d'entitats jihadistes. Per tant, aquest és el gran repte que té Catalunya i aquest és el repte que ha de combatre l'Aliança Catalana. I, de fet, això només es resoldrà amb l'estat català. L'estat català no és una escola d'idiomes. L'estat català no és un mecanisme per salvar-nos de la islamització. L'estat català no és una vareta màgica amb la qual puguis resoldre tots els problemes. Però d'entrada l'estat català ens permetrà canviar aquest marc normatiu espanyol que ens obre davant de la islamització i ens permetrà tenir, com a mínim, un escut perquè els catalans puguem sobreviure al primer i més gran repte que tindrà Europa els propers 50 anys, que és la islamització. Moltes gràcies.